Vila-real en un minut. Benlloc torna a demostrar l'autoritarisme que practica abusant de la seva condició d'alcalde. Calles la boca ja. Mentre Benlloc ens puja la contribució, gasta 2.050.000 euros comprant el Gran Casino per traslladar el despatx d'alcaldia. Gasta 1.200.000 euros anuals en publicitat, estrena cotxe oficial i ara contracta un nou assessor amplient encara més el seu nombrós equip d'assessors d'alcaldia. Una nova contractació a dit amb pujada de sueldo inclosa. L'assessor cobrarà 1.800 euros limpios al mes. Se ha retocat una plaça d'alcaldia que cobrava limpio, neto, sobre els 1.300 euros per a 1.400, per a que cobre uns 1.800, evidentment, són 400 euros més al mes, i s'ha contratat una persona que ha entrat ara fa una setmana a treballar, sí. El PP ha presentat una moció sol·licitant la supressió de l'impost de successions que obliga els veïns a pagar per heretar. Mentre altres ajuntaments suprimissen este impost, a Vila-real només el Partit Popular defensa la seva eliminació. Socialistes i Compromís voten en contra de suprimir-lo. No. El socialista? No. Treballant per un Vila-real millor, Partit Popular.